Com vulgueu. 3-1, ningú podia pensar que la segona part se marcarien tants gols, un espanyol bé que ha parat el gol, s'ha d'avançar, el Reus està pressionant com a vist. Bé, jo crec que ha sigut un partit en què hi ha una anàlisi doble. Per una banda jo crec que hem d'estar molt contents, perquè crec que l'equip ha treballat moltíssim, sembla la setmana passada contra el Lleida, però a més crec que hi ha hagut fases en les que hem tingut la pilota, en les que hem dominat, en les que hem generat, i ens hem posat inclús per davant del marcador, que crec que pocs equips aquí a l'estadi ho aconseguiran, perquè ja va passar la temporada passada, i crec que hem pecat, que és la part menys bona, la menys positiva del que som, un equip jove, que en 5 minuts, amb 3 accions o 5 minuts de bogeria, el Reus ens ha passat per sobre. No sé si marxes emprenyat precisament per això, no? És a dir, viu que ve la feina, us havíeu posat per davant el marcador i aquesta desconcentració o encert del Reus ha permès remuntar el partit. A veure, jo crec que hi ha una part de tot, o sigui, una part que jo crec que és la més gran, un percentatge més alt que el Reus és un equipàs, que al final Edgar s'hi participa molt dintre l'àrea, al final fa ocasió d'evitar-ho, està escollit a dit, que vingui, amb el qual és un jugador que sembla el que dona, un jugador dels millors de la competició, i al final tots aquests jugadors, Òscar Rico, Fran Garbi, al final et donen, i en aquest moment que han aparegut, doncs crec que hi ha hagut aquest percentatge nostre de què ha passat aquí, ens hem posat per davant, potser crec que en una acció afortunada, anem a dir, potser era més merescuda l'anterior, la de l'1 contra de Lucas Porcar, que crec que ha sigut un gran contraatac, i en aquesta fase que et dic, jo crec que el Reus ha demostrat el seu potencial i nosaltres encara ens queda bagatge per saber contrastar aquests equips, perquè nosaltres no estem fets per competir-li de tu a tu al Reus. No sé si veus el Reus capacitat per estar dels 4 primers o lluitar almenys per estar... Jo crec que el Reus està capaç de ser campió de Lliga. Ho dic com ho penso. Una plantilla que manté el bloc de la temporada passada amb el mateix entrenador, fitxatges, deia abans de dir, sabien que faltava un segon punta que donés gols, que donés contraatac. La temporada passada potser ho tenien una mica més en falta, en Ricardo Val, jo crec que l'Àngel Martínez, del qual segur que donarà molt bon rendiment perquè és un futbolista espectacular, llavors penso que pot lluitar per ser campió de Lliga, no només per conformar-se entre els 4 primers, tot i que evidentment hi haurà una gran lluita, però jo crec que avui s'ha demostrat el que pot ser Reus. Les coses, no? No? Molt bé. Gràcies.